Em vaig trobar aquest estiu sense feina, sense recursos, sense res, i vaig estar un mes i mig dormint al carrer. Vaig anar a serveis socials i em van recomanar, em van dirigir a Càritas per poder esmorzar i unes monges per dinar. I vaig començar a tindre contacte amb Càritas i al cap d'un parell de mesos d'haver anat cada dia, una de les voluntàries em va dir si estava interessat a fer un curs de neteja industrial. I jo li vaig dir que sí, perquè vaig pensar que neteja industrial demanda n'hi hauria i em va interessar. Vaig començar a fer el curs, realment les persones que el donen són supercompetents, t'ajuden i aprens realment aquesta feina que és la neteja industrial, sobretot amb la característica que fas pràctiques a una empresa real. I això és superimportant perquè en persones de la meva edat, per exemple, un currículum veuen 60 anys i ja l'aparten, mentre que si et veuen treballar, potser tens una oportunitat. Per mi ha sigut una oportunitat d'or. I al començar les pràctiques, al cap ja d'uns quants dies, la tutora em va comentar si m'interessava un contracte de 3 mesos i jo, encantat, vaig dir-li que sí i en aquestes estic. Ja fa una setmana que estic treballant, estic supercontent, em sento molt millor, vull dir, vaig passar una depressió i ja l'he passat completament, estic animat, em respecto a mi mateix, em sento respectat i aconsellaria a tothom que es trobés en condicions difícils de feina, per edat, per situació, per origen, per el que sigui, que aprofiti les oportunitats que et dona Càritas, que realment valen la pena, i a mi és la institució que més m'ha ajudat.